s'ha d'acabar l'especulació. siguem sigui, hem d'enviar un missatge claríssim i per això hem fet aquesta aliança amb les grans ciutats d'arreu del món, perquè anem totes juntes, eh? som de diferents països, tenim diferents pressupostos, estem governades per colors diferents, però totes estem d'acord amb això. Fan falta recursos i fa falta regular el mercat privat per impedir l'especulació. I està en joc, o sigui, això jo ho resumia amb una frase que em sembla molt il·lustrativa hem començat a agafar consciència que realment s'ha de combatre el canvi climàtic com a prioritat perquè la vida en el planeta està amenaçada. Bé, doncs tinguem clar que hem de combatre l'especulació de manera concreta i urgent perquè la vida a les ciutats està amenaçada igual que el canvi climàtic amenaça la vida al planeta.